Thank you, Mr. Wilder. Servei podia fer la Generalitat era dimitir. Váyase, señor González. La música fantàstica, Aviam, és el Bruce Springsteen, això segur. The Boss. Els Streets of Philadelphia. La cançó que va guanyar un Oscar. L'any, no el sé. Ha de ser Sud-àfrica, suposo, Johannesburg. El Nelson Mandela em sona. Quan el Nelson Mandela la van agafar president. És l'alcaldessa de Girona, em sembla? Ah, no. La farmacèutica de Dolotes. Seqüestrada durant quasi un any, no? Maria Àngels Feliu quan la van alliberar del segrest. Això devia passar el 1980. Crec que era el 91 o el 92. Això sembla com un atemptat, però no estic encara segur, perquè es veu molt de fum. S'ha incendiat alguna cosa, s'ha caigut com un edifici. Això és el Liceu, suposo. 85, 86, més o menys. Era un cas del PSOE, em sembla, però no recordo qui era. És aquell del Gal, no? Un d'aquests que va fer una mala gestió o una estafa o alguna així. Sé que és un dels lladres que ens ha robat hasta la camisa, però no me'n recordo del nom. Hombre, el famós Roldán. I l'any, això fa bastant. 1985. El 92. O si no era el 2099 o por ahí. Aquell 29 d'abril de 1994, el jutge interrogava el financer Javier de la Rosa per una presumpta estafa. Berlusconi formava el seu primer govern a Itàlia. Al Barça escalfava motors per a la final de les Champions d'Atenes i a Madrid la gent començava el pont del 2 de maig en un ambient primaveral, sense saber que estava a punt d'esclatar la gran tempesta de la dècada. El titular de portada, creo recordar que era el patrimonio del director general de la Guardia Civil es superior a 400 millones. Roldán entonces ganaba menos dinero del que ganaba yo en Diario 16. Es decir, tenía un sueldo importante, pero no era millonario, ni tenía un pasado personal en la empresa privada, como él luego dijo, ¿no? Las cifras no encajaban, ¿no? En aquel momento sí que me doy cuenta de que tengo una historia muy importante entre las manos y que es muy probable que ese enriquecimiento súbito en un plazo breve de muchos años, de pocos años, fuera producto de las comisiones ilegales. Fins a la publicació d'aquella portada, Luis Roldán era un gestor molt ben considerat. Havia estat delegat del govern a Navarra, des d'on va aconseguir desarticular la cúpula d'ETA detinguda a Vidar. I el 1988 el van nomenar director de la Guàrdia Civil, el primer director civil d'aquest cos militar. I la veritat és que en molt pocs anys el va modernitzar i es va guanyar una fama de polític eficaç, valent y auster. Al principio nadie creyó en esta historia, porque al principio nadie creyó en nosotros, absolutamente nadie, porque Roldán se estuvo paseando por las radios más importantes de aquel momento, la SER, la COPE, Onda Cero, han pasado 20 años, no recuerdo bien, y los principales locutores le dieron la cancha que él pedía, apareció apabullándoles con un montón de documentos, de declaraciones de la renta y de papeles, y era su palabra frente a la palabra de unos periodistas humildes y desconocidos que trabajaban en Diario 16. Nada más, pero claro, nuestras pruebas fueron irrefutables, porque el primer día fueron las propiedades. El segundo día fue su sociedad patrimonial, en la que aparecía como administrador el director comercial de la principal constructora de entonces. Y el tercer día publicamos que sus títulos universitarios eran falsos. No era economista, no era abogado, era toda una farsa. Roldán es un mentiroso patológico. Y lleva mintiendo 20 años y sigue mintiendo ahora, y a la gente que le da cancha y le da un espacio en un periódico, una radio, una televisión, le sigue engañando igual que hace 20 años. La pressió sobre Roldán es va fer insostenible. El ministre de l'Interior d'aquells anys, José Luis Corcuera,
havia dimitit per un altre motiu, perquè no li havien aprovat la seva llei de seguretat ciutadana. I el president del govern, Felipe González, va nomenar un nou ministre de l'Interior, Antoni Asunción. Prometo por mi conciencia y honor cumplir fielmente las obligaciones del cargo de ministro del Interior con lealtad al rey. I no, el que vaig fer és cessar-lo immediatament. En el primer Consell de Ministres el vaig cessar. O sigui, vaig prendre possessió divendres, l'altre divendres, el primer Consell de Ministres que jo vaig assistir, vaig dur la cessa de Roldán, perquè no podia ser d'altra forma, no? Le amenazan sus propios colaboradores porque ignora sobre cuál de ellos tratará el próximo escándalo. El PSOE, que governava en minoria parlamentària, tampoc no va poder impedir que el Congrés dels Diputats formés una comissió d'investigació del que es va anomenar el cas Roldán. Cap dels que vam participar d'aquell moment històric, finalment, sabíem que estàvem tocant història. És a dir, per exemple, quan vam entrar a la comissió Roldán, hi vam entrar tots amb un tarannà molt naïf, molt de dir, anem a fer una comissió d'investigació. Mai a la vida ens haguem imaginat que topàvem amb el Sant Cristo Gros, perquè el que pensàvem és que seria una coseta d'aquelles, que en trauríem una mica de suquet i rascaríem una miqueta la sardina i ja està, no? I no, era molt gros. Luis Roldán ha negat haver comès cap delicte o haver tingut comportaments antiètics com a director general de la Guàrdia Civil. Roldán ha declarat aquesta mateixa tarda, declara encara, de fet, davant la comissió parlamentària que investiga la seva gestió. Luis Roldán arriba a la sala on l'havia convocat la comissió que investiga al Parlament la seva gestió al front de la Guàrdia Civil. Encara que ha evitat fer declaracions, la casualitat l'ha fet coincidir a l'ascensor amb dos periodistes. Els ha dit només que està tranquil i disposat a col·laborar amb el Parlament per aclarir la seva gestió com a director general de la Guàrdia Civil. Comença la comissió parlamentària, repeteixo, 11 hores de comissió, i tots es començava de gran a petit i acabaven els socialistes. Comença el PP, fa una bateria de preguntes, encara molt innocents perquè no teníem la teca. Continuen, tots fem les nostres, tot diem, i el Roldán ens anava passejant a tots. Va ser una cosa... I de sobte arriba Álvaro Cuesta, que era el socialista. El socialista també sabia el que hi havia. I li pregunta, li diu, «Usted sabe, don Luis Roldán, que es una vergüenza para el Partido Socialista». I el Roldán es calla, se'l queda mirant fixament i li diu «¿Usted sabe que tengo en mi casa más basura que Foxa? No querrá que ponga el ventilador». I aquest és un moment clau. És en aquest moment que diem «Un dia, aquí això és gros». Creo que dentro de esta primera comparecencia, es decir, creo que he informado exhaustivamente sobre algunos datos que hacen referencia a mi gestión durante la etapa que he sido director. Arran de les investigacions van aparèixer indicis clars que Luis Roldán havia cobrat comissions il·legals per la construcció de casernes de la Guàrdia Civil i que probablement també s'havia quedat diners dels fons reservats. No voy a hacer ninguna declaración. En total es parlava que hauria fet una fortuna d'uns 10 milions d'euros actuals. Es que no he mentido. Ningún momento. El 21 d'abril el PSOE va suspendre Roldán de militància i el dia 27 la jutge va ordenar que li fos retirat el passaport perquè no pogués sortir del país. Al cap de 2 dies, l'acusat Luis Roldán no va comparèixer davant de la jutge. A mí me consta que no se ha marchado, eso sí me consta. Me consta que está en el país, sí, me consta. No sé dónde está exactamente, pero me puedo enterar, seguramente sin ninguna dificultad. Por lo tanto, no creo que pueda generarse ninguna alarma. Que jo havia fet el ridícul, evidentment. Dient als mitjans de comunicació, no, demà es presentarà, m'ha dit que es presenta. A mi em va dir dia abans que s'anava a presentar, que com no tenia res que amagar, que s'anava a presentar. Però continuava mentint fins a aquest nivell, no? La jutge del cas Roldán ha ordenat fa mitja hora la detenció de l'exdirector general de la Guàrdia Civil, Luis Roldán, perquè avui no s'ha tornat a presentar al jutjat. La jutge ha ordenat la detenció per incompareixença injustificada i de res ha servit, per tant, que la dona de Roldán i la seva advocada s'hi hagin presentat demanant l'ajornament de la citació. La jutge va dictar un ordre de cerca i captura, però la policia no va aconseguir trobar-lo enlloc. Era el 29 d'abril
Luis Roldán s'havia fugat. I aquella nit vaig prendre la decisió de que tenia que anar-me, que el ridícul era nacional, que per tant teníem que fer un gest, si no era paregut que era tot una fuga combinada en el govern, no? I no era així, ens havia enganyat una vegada més. He, naturalmente, resuelto afrontar mis responsabilidades políticas presentando mi dimisión al presidente del gobierno. Luis Roldán es va convertir en l'home més buscat del país. Havia fugit realment? Perdone, que no le veía. Vengo de misterios sin resolver. O algú l'havia fet desaparèixer? ¿Quién sabe dónde? On era Roldán? ¿Usted es él? Yo soy Dan, Roldán. El cas Roldán va ser el més vistós, el més espectacular d'aquells anys, perquè tenia tots els elements per a una gran pel·lícula. Militars, espies, polítics corruptes, amants, però no va ser l'únic. 1990, cas Naseiro, presumpte finançament il·legal del PP. 1991, cas Filesa, finançament il·legal del PSOE. 1992, cas Ollero, presumpte cobrament de comissions il·legals per obres públiques de la Junta d'Andalusia. 1993, cas Juan Guerra, frau fiscal i presumpte tràfic d'influències del germà del vicepresident del govern espanyol. 1994, cas Pallarols, finançament il·legal d'Unió Democràtica. 1994, cas Treball, malversació de fons públics. 1994, cas Ibercorp, presumpte frau fiscal. 1995, cas Túnel de Sóller, suborn per obra pública. 1997, cas Casinos, presumpte finançament il·legal de Convergència Democràtica. 1999, cas Jesús Gil, malversació de fons públics. 2005, cas Malaya, corrupció urbanística a Marbella i Andalusia. La majoria d'aquests casos tenen un patró comú. El fet que els partits s'hagin convertit en una maquinària que domina sobre la institució, que necessita un aliment econòmic per poder fer les campanyes que fan, no només durant el període electoral, sinó tota la propaganda, el personal, etc. I a partir d'aquí aquesta necessitat es nodreix en base a què? Doncs, aviam, si jo estic en una institució, posem l'exemple local, no? En un ajuntament, puc contractar amb una empresa, doncs aquesta empresa, d'alguna manera directa o indirecta, normalment molt indirecta, vaja, il·legal i fosca, doncs contribueix a ajudar-me a mi. I és així. Les comissions, és a dir, la tangente, que diuen a Itàlia, l'Schmieren, a Alemanya, el kickback a Anglaterra, la mordida hispànica, o fins i tot la xovà en l'època de l'Antic Testament, vol dir que les comissions sempre hi han sigut, sempre hi ha algú disposat a pagar diners a canvi d'alguna cosa. Senyor president, demana la paraula. Sí, no, molt breument, perquè penso que efectivament hem tocat el moll de l'os. Vostès tenen un problema, i aquest problema es diu 3%. Senyor Mas. Vostè engega la legislatura a fer punyetes. Suposo que n'és conscient. I per tant li demano, formalment, amb modèstia i amb ple respecte, que vostè retiri aquesta última expressió i que puguem tornar a restablir aquest mínim de confiança que el nostre país necessita. Senyor president, demana la paraula. I la té. Accedeixo a la seva demanda per una sola raó. Perquè vostè acaba de dir una cosa molt important, que interessa més al país que tot el que ens ha dit abans. Es va fer una comissió d'investigació al Parlament i la comissió d'investigació va concloure que no hi havia cap prova de que els partits es financessin de forma irregular a través de comissions d'obra pública de les empreses constructores. Home, han passat els anys i em sembla que hi ha no només sentències, sinó bastants evidències de que el triangle obra pública, constructora, partit, govern és un triangle bastant consolidat, en alguns casos, no sempre ni a tot arreu, evidentment, no? Però sí, allà es va veure amenaçat una mica un cert statu quo i llavors no ho toquem, no? No ho toquem perquè encara ens farem mal, és la metàfora, no? Del metge i del dentista i el pacient, no? Doncs això. És que és tan fàcil. Al capdavall és un sí o no un projecte urbanístic.
I home, si en aquest sí o no tens 300 milions més per la teva campanya electoral, al capdavall, escolta'm, tampoc t'has fet tu ric, no? És tan fàcil. És a dir, a banda de la corrupció personal que també es pot produir, que és un segon estadi de corrupció, hi ha un primer estadi de corrupció que no et fa tant de mal a la mala consciència. No te la burxa, que és pel partit, és pel projecte, no, perdoni'm, és corrupció. Cas Naseiro. El jutge va arxivar el cas en considerar il·legals les gravacions telefòniques inculpatòries. Cas Filesa. El govern espanyol va concedir l'indult a tots els condemnats llevat de Josep Maria Sala, que no el va demanar. Cas Ollero. El Tribunal Suprem va anul·lar les condemnes que afectaven els càrrecs de la Junta d'Andalusia en considerar irregulars les gravacions telefòniques. Cas Treball. Els condemnats pel cas Treball van ser indultats abans d'entrar a la presó. Cas Túnel de Sóller. El tribunal va reconèixer el delicte en el cas del túnel de Sóller, però el va declarar prescrit. Cas Casinos. El cas Casinos es va tancar sense cap condemna penal. És conegut que un dels problemes del sistema institucional, del tramat institucional català i espanyol, és la fagocitació de la separació de poders, és a dir, el poder polític i encara més concretament els partits i encara més concretament la cúpula d'aquests partits mana, és a dir, a les seus centrals dels principals partits es mana sobre l'executiu, sobre el judicial i sobre moltes branques de la democràcia. Tenemos una clase judicial, podríamos hablar, incluyo jueces y fiscales, demasiado temerosa de enfrentarse con los poderes reales o fácticos. Realmente enfrentarse al poder desde la investigación penal genera problemas, dificultades, no hay que dudarlo, y eso implica eso que llamamos en términos coloquiales complicarse la vida. Y yo creo que la mayoría de los jueces y fiscales no están para complicarse la vida enfrentándose al poder. Ante la insuficiencia de la respuesta judicial, naturalmente los corruptos, es decir, los que ocupan posiciones de poder político y que abusan de ese poder para enriquecerse o para enriquecer a su partido, han podido obrar con un cierto grado de impunidad. Una setmana després de la fugida de Luis Roldán, el diari El Mundo va fer la tirada rècord en la seva curta història. Gairebé 710.000 exemplars. Amb aquesta portada, una entrevista secreta a Luis Roldán, amagat en algun lloc de París. Però Luis Roldán va tornar a desaparèixer i llavors és quan entra en joc Francisco Paesa, el gran personatge secundari d'aquesta història. Paesa era o havia estat agent dels serveis secrets. Es coneixien amb Roldán perquè Paesa suposadament li havia blanquejat els diners robats. I ara Paesa va convèncer Roldán de lliurar-se a la policia espanyola, fent un muntatge molt enginyós. Hola, bona nit, senyores i senyors. Luis Roldán ha estat detingut. L'exdirector general de la Guàrdia Civil, Luis Roldán, fugat d'Espanya des de fa gairebé un any, ha estat detingut aquesta tarda en un país del sud-est asiàtic. Laos? On és Laos? Quina relació hi ha amb Laos? No hi havia cap relació entre Espanya i Laos. Laos en aquells moments era un país comunista tancadíssim, però tremendament tancat, no entraven ni els turistes. I apareix aquesta situació i una entrega pactada a on Roldán pactava que només el podien jutjar per 2 delictes, no quadrava per cap banda. Quiero dejar claro que es un éxito de la policía. Era evident que no quadrava. Aviat es va començar a pensar que els papers de l'extradició de Laos que havien permès detenir Roldán, amb gran triomfalisme del govern, eren falsos. I el ministre de l'Interior, Juan Alberto Belllloc, va haver de comparèixer davant d'una oposició que no es creia que s'hagués pogut fer una ficada de pota tan grossa. Esos son exactamente los hechos. Silencio. Silencio. Primer s'anuncia a bombo i platerets la detenció del Roldán i 24 hores després el propi ministre Belllloc ja demana la compareixença al Parlament, al Congrés, perquè ja ell mateix se'n dona compte que l'han enganyat. Allò va ser, sembla, i es va acabar confirmant, un pacte entre el CSIC, entre el Paesa, que era l'espia favorit del govern espanyol, que els hi solucionava molts problemes i els hi venia armes per tot arreu,
i les pròpies clavegueres de l'Estat amb un intent de tapar aquell cas de corrupció que podia escatxigar tothom. El govern espanyol va encarregar a l'ambaixador a Bangkok que viatgés a Laos per comprovar si aquells papers de l'extradició eren autèntics o no. I un equip de TV3 va aconseguir acompanyar-lo. Era un país completament desèrtic i anar als ministeris era com anar aquí, no sé, amb una oficina de barri, i aquí estan les oficines de barri 40.000 vegades més equipades que qualsevol ministeri del govern de Laos. Clar, allò era impossible que allí hi hagués hagut Roldán i que hi hagués papers d'extradició. Allò era un vodevil. L'ambaixador espanyol Carlos Espotorno ha marxat amb l'avió que ha sortit a la 1 del migdia de Laos a les 7 del matí a Catalunya. El diplomàtic espanyol, a qui es pot veure en aquestes imatges enregistrades per TV3, les primeres que es veuen de Laos, ha donat avui per acabada la seva missió. Carlos Espotorno ha confirmat que la resposta oficial del govern de Laos és que els documents del cas Roldán són totalment falsos. Se ha pronunciado diciendo que son falsos y que abrirán una investigación para ver si hay algún responsable en Laos. Ell no crec que volgués estar fugit tota la vida, volia un retorn pactat. I aquest retorn pactat el fa a través d'un espia que li garanteix que amb una carta d'extradició el govern espanyol, si accepta aquella carta d'extradició, no el pot jutjar per una altra cosa i passarà uns mesos a la presó. I el Roldán s'ho creu. I el govern espanyol s'ho creu, començant pel ministre Belloc, i que digui el que vulgui, perquè va ser el primer que s'ho va creure. Si no, no ho accepte. Com en tota bona comèdia, hi va haver una incidència que va fer revelar el clau. L'equip de TV3, quan estava a punt de tornar, va descobrir que també havien viatjat a Laos 4 personatges espanyols molt sospitosos, que van resultar ser membres del SECIT, els serveis secrets espanyols de l'època. Aquí hi havia aquest dubte, si aquests agents del CSIC hi van anar a comprovar si els papers eren reals o si realment hi van anar a fer reals aquells papers per donar veracitat a la història. Perquè allò, si hagués acabat sent veraç o hagués tingut prou de credibilitat, li hauria facilitat molt la vida al govern espanyol. I al demostrar que tot era fals, al govern espanyol se li va complicar molt la vida. I després, evidentment, al Roldán no li va valdre cap document d'extradició, el van condemnar a 28 anys, em sembla, i el Suprem li va acabar pujant a 31 anys, dels quals en va complir 15. Però Luis Roldán no va tornar una sola pesseta. I podem parlar de pessetes que eren pessetes. No va tornar res. I mai va passar res més. I va poder fugir quan era el tipus més perseguit, controlat, mirat, i se'n va. I se'n va a Laos i després el troben. Home, no, clavegueres. El cas Roldán va ser un cas insòlit, exemplar. La premsa va denunciar. El Parlament espanyol va investigar. Un ministre va dimitir i la justícia va jutjar i condemnar. Tot això costa de trobar en els casos de corrupció que després han sovintejat en la política espanyola i catalana. L'única comissió que amb tots els seus defectes i probablement amb un pacte de silenci final, perquè els diners no s'han tornat, però tanmateix amb un cert recorregut judicial i etc., l'única en la democràcia espanyola va ser la Roldán. I no n'hi ha hagut cap més. Ni Bárcenas, ni Gürtel, ni els ERES d'Andalusia, ni res del que ha passat, perquè l'Estat es va blindar, no un partit, l'Estat es va blindar davant de la possibilitat que qualsevol, per exemple, una diputada d'Esquerra Republicana, pogués ficar la lupa a les entranyes de l'Estat, van dir, fins aquí. I aleshores això va quedar blindat definitivament i mai més. Això el que demostra és, bàsicament, que els partits polítics avui en dia no tenen prou amb els recursos que reben dels poders públics per finançar-se ordinàriament i que alhora sempre hi ha gent disposada des del món privat, diguem, a contribuir a això, no? Per tant, si aquest és el problema, la solució, que no és fàcil, passa en definitiva per regularitzar el finançament dels partits polítics i fer-lo més transparent. Reforma de la llei electoral, no reforma, no, creació de la llei electoral catalana, que no disposem d'ella des de l'inici des de l'any 80, primera legislatura,
pendent encara. Mesures de regeneració a canvi de la llei de finançament dels partits? Sí, s'ha anat canviant, però sempre hi ha una porta al darrere. Mesures del govern català o del govern espanyol per regeneració democràcia? Sí, però tenim el cas Gürtel i el cas Palau encara pendents. Per tant, gran interrogant sobre realment la capacitat de que des de l'interior d'aquestes grans estructures de poder de partits es faci aquest harakiri. Es un desafío para un Estado democrático luchar contra la corrupción, que los recursos de que se disponen no son suficientes, que las leyes no están a la altura de las circunstancias de un Estado con 35 años de desarrollo democrático y que tienen una fragilidad enorme para combatir la corrupció eficazmente. La corrupció no és un problema d'avidesa d'uns pocs que no es limiten a posar la pota sinó també a ficar la mà, sinó que és una patologia del sistema democràtic. Què vol dir? Vol dir en definitiva que la gent té la sensació que es trenquen, es fracturen, diguem, les regles de la convivència, que es desafia, diguem, el funcionament d'una democràcia i sobretot això el que comporta és una sensació insofrible de que la política és l'art de l'engany, de que la política està per servir alguns poderosos, per extorquir els que no són tan poderosos i, en definitiva, allunyar la gent de la democràcia i de la política. I això és el fenomen més preocupant. No puede sostenerse un sistema democrático con firmeza mientras haya cerca de 2.000 procedimientos por corrupción, mientras haya más de entre 500 y 1.000 imputados por corrupción, y mientras que, a diferencia de el volumen de estas cifras, pues posiblemente, como mucho, haya 15 personas ingresadas en prisión por delitos de corrupción. Al març del 2010, després d'haver complert la meitat de la pena, segons marca la llei, Luis Roldán va sortir de la presó. Actualment està jubilat, viu, segons diu, modestament de la pensió, al pis dels seus pares i casat per tercera vegada amb una senyora russa que va conèixer per internet i afirma que els diners se'ls va quedar Francisco Paesa. És un personatge del que jo ja diga el que diga, i ara encara continua enganyant a gent, perquè jo parlo amb uns periodistes que estan fent algun escrit sobre ells, o han fet, i ara va de pobret meu, que és víctima. El victimari s'ha convertit en víctima, ¿no? Mira, yo ya no me crec res. La versión de Roldán no tiene ni pies ni cabeza. Él conserva su dinero, mantiene su fortuna fuera de España, en paraísos fiscales, y la maneja y la toca pues cuando viaja fuera. Obviamente no la va a enseñar aquí. Pel que sabem, la justícia no està investigant on són els diners de Roldán. Com que ha complert la pena, el cas està tancat. Però aquest periodista de la vella escola no ha abandonat pas. Segueix una pista. Lo estoy investigando. Desde luego, un periodista nunca deja una historia. Un periodista que tiene una noticia incompleta no la abandona jamás, y menos una historia como esta. Yo espero que algún día veamos, no el final de esta historia, pero sí a lo mejor dónde tiene Roldán su dinero, o dónde Roldán ha tocado su dinero, o dónde ha escondido su dinero. Queda mucho tiempo todavía. O sea, somos jóvenes, entre comillas, somos veteranos, pero somos jóvenes. Y Roldán nos ha dado una pista muy interesante sobre su dinero, y es su matrimonio con una señora rusa con la que viaja habitualmente fuera de España durante mucho tiempo, del que no sabemos nada. Potser el cas Roldán, la història més rocambolesca dels anys de la corrupció, encara no s'ha acabat del tot.